Deus ser Lídia i... Alicia. I Alicia. Per tindre després els noms de qui sou cada un. Això és informació més per saber qui sou. Jo em dic Lídia Frank, i estic en aquesta escola des de l'any 84-85. Al Clemència Verdí. Vaig entrar al Clemència Verdí. I aquí feies classe? Els petits. Els de 4 anys. Sempre? Abans no. Vaig passar per moltes escoles, vaig fer tota segona etapa. Francès, gimnàstica, música i tot el que convenia. Però sí, en el Clemència sempre... No, al Menà infantil. Sempre. Petits. Vale. I vaig arribar l'any següent que va començar ella infantil. Ja no la vaig tenir jo, la Lídia. No. Però tu sí que te'n recordes dels teatres a l'aula de la senyoreta Paquita. Sí. Cada 15 dies. A l'aula, a la d'audiovisual? No, a la de... Baix. Era baix? Ai. A la senyoreta Paquita cada... En quina classe estaves tu, Lídia? Jo estava... En quina aula? Jo vaig estar a 2 aules de l'ala oest. Vaig estar a 2 aules perquè vaig fer P4, després van entrar els P3 i vaig fer P3 i P4, i l'altra mestra, que suposo que vindrà un dia, ella feia P5. L'Amàlia. Que ella es la recorda molt a la senyoreta Amàlia. Jo la vaig tindre, l'Amàlia. Tu també? Sí. I jo soc l'Alicia Geldos i soc exalumna d'aquesta escola, des de I4 que començàvem a llavors fins a 8è. Molt bé. I què és això de l'excursió de la primavera? Això era el momentazo de... Era l'excursió més top. Era l'excursió. Era l'excursió de tota l'escola i jo, el meu record, que ara li deia fa un moment, era com jo i ma germana, les tres, bueno, la germana veníem les tres aquí, resàvem el dia abans perquè fes sol, si us plau, per l'excursió de la primavera, mos poguéssim ficar pantalons curts, la cantimplora, saps? Rotllo preparat amb tota l'emoció i, bueno, i després recordo això, que de fet me'n recordo, el que has dit tu, que la tutora, no? La senyoreta que dèiem així llavors, portava un pal i érem o els sols o el nom de la classe que érem, no? I jo recordo mon pare, que era fuster i que algun any mos ho va fer. Les pancartes va fer ton pare. Sí. M'acaba de vindre ara un flash que m'he quedat com... Sí. I recordo... Portàvem el cartell al davant, el mestre, perquè els nens no podien. I portàvem com una medalla, també. No era una medalla. Què portàvem? Bueno, com una insignia de la classe, aquí. Sí, o penjats al coll, depèn del nen que hi hagués. I esmorzàvem, dinàvem i ja després res, no? No, però a més el més curiós és que anàvem aquí super a prop, però... Sí, bueno, o sigui, vist des d'adult, no? Dius, pues si anaves a 200 metres. Però, clar, era l'excursió tan esperada que dius, anàvem allí, era un bancal, no?, que tenia com molts desnivells, nosaltres anàvem allí per tobogans... Semblava que allò era... Bueno, com si fos PortAventura, Sí, era uns olivers, vull dir que no tenia res. Eren uns olivers que a més tenien la cabra, Manolo, la cabra només hi havia l'esquelet d'una cabra amb un oliver, i cada any me la trobàvem. Miraves l'oliver, mira, ja estem al seu lloc. Claro, els petits què fèiem? Els petits teníem la trajectòria curta. Vale, i si no es feia més volta, no? Sí, el mitjà la teníem més llarga i el superior se n'anaven a dalt al pla, o sigui, pujaven tot costa amunt fins que tornaven a baixar, que nosaltres feia estona que jugàvem. Perquè clar, ja hi havíem arribat, però anàvem tots en files amb la nostra pancarta i les nostres insígnies. Que fort. Arribàvem allí, esmorzaven, llavors arribaven els del cicle mitjà, que clar, ja havien arribat perquè tenia la trajectòria mitjana, i després la llarga, que arribaven els grans. Quan arribaven els grans, aleshores... Però també us he de dir que teníem un cotxe que era l'auxiliar, l'ambulància. Si passava alguna cosa... Sempre hi havia algun que és clar. Mateix, però per si passava alguna cosa portàvem el cotxe. Sempre hi havia el cotxe que hi havia, el dinar dels mestres. Què dinàvem? Per terra, eh? Què dinàvem? Per les amanides i el que tocava. Nosaltres bocata, jo recordo entrepà. Entrepà i el que tocava, vull dir que no teníem pas cap cosa de l'altre món. No fèieu banquetes? No. Hi havia una miqueta però dels mestres, però llavors hi havia els típics alumnes que venien allí amb... Sí, jo recordo això de dir, anem a veure què tenen. Quan ja ens havíem menjat entrepà. Era molt divertida. Pues sí, la veritat que sí. Són coses que jo crec que... Des dels 4 anys... Sí. Fins a 8è anàvem tots. Ho vam fer tots els anys nosaltres, sí, no? Jo crec que sí. Quan vaig arribar jo a l'escola ja es feia. Per tant, l'any que tu vas començar ja es feia. Sí. I després hi havia l'atletisme. Què fèieu allà, en els olivers?
Jugar. Jugar. Bàsicament jugar i estar... És com si fos un PortAventura. Sí, era convivència, estàvem allí tot el dia, sí, sí. Baixar algun bancal, un de cap, l'altre de peu, però amb control, és a dir, sense mai cap cosa. Però bueno, era jugar al camp. Però ara és molta moda, convivència entre els mestres, que es veu que no n'hi havia abans. Pues allò era convivència amb els mestres, entre nosaltres mateixos, l'organitzar i el fer. Després és convivència entre els mateixos alumnes, ells mateixos jugaven, se feien mal, sí. Curaves també, però bueno... Si no hi havia cap accident laboral fort, pues no calia el cotxe. La micromina anava que volàvem. Sí. Micromina vermella, I vestidites. Sí, curaven tot. Portar un farmaciòleg. Sí. I després el que parlàvem també, lo de les olimpiades, mini-olimpiades, que també fèiem cada any, no? Sí. Un diumenge al matí era això, Sí, era un diumenge al matí, igual que els pastorets eren el diumenge a la tarda i el dissabte a la tarda. Ai, és que es feien moltes coses, de fet era... Portes obertes, pares, padrins i alumnes i de tot. Sí. Els mestres era obligatori. Mestres cap de setmana. No hi havia de cap de setmana. Aquí en aquesta escola, el que era Clemència Verdient, no hi havia cap de setmana, perdoneu que us ho diga. I a les 5 de la tarda, els fills dels mestres estaven pencant aquí, tots, i s'ho passaven de manera i pensaven, bueno, però ara i nosaltres també. Com una segona família, no? Sí, si marxaves a les 7, marxaves a les 8, és igual. Havies de venir dissabte, venies dissabte. Havies de venir diumenge, doncs venies diumenge. Però ningú es qüestionava. Com vivies això? Bé. Se vivia bé, perquè hi havia convivència entre els mateixos mestres. Era un, no sé, és que algú aixecava el dit i els altres diuen, vale, fem. Algú deia, Rosa, que em faries un dibuixet amb un llapis? Rosa, que me faries... voldria que la meva classe estigués així. I com, gràcies a Déu, jo no sóc dibuixant. Ella era és una gran dibuixant, potser, hombre, tant. Li donaves un llapis a la Rosa, li donaves un llapis i li deies, això, i anava fent. I te plasmava i dius, clar, nosaltres, a la nostra època, érem de posar una cosa gran, ampliar-la i dibuixar-la, perquè no sabíem dibuixar. Vull dir, a veure, dibuixaves molt bàsic, però no el que tenien, ells tenien un art. Sí, però ella no... Però no la... de Nadal. Sí, això és veritat. Que també fem postals per Nadal, també les venien per anar d'excursió a esquiar, que anàvem una setmana a esquiar, és veritat. Anàvem una setmana a esquiar. Els mestres també. No van aprendre mai. T'estic dient, no, però hi anaven tota la setmana. Això que va prometre, però no hi havia mai. I els pastorets també era un teatre molt guai, els pastorets. Sí, totes les generacions ha fet pastorets aquí. Mira, que potser fossin així, les postals? Aquestes són unes, però que bo! Hosti, la recordo molt. Mira, el Víctor Verdú. Hola, sí. Del 82. Mare meua, que Mira, fort. Domènec Camats. Jo la recordo, la del Domènec, Sí. Que bo, aquesta no sé qui és. 92, no Els sé. petits també en feien de postaletes d'aquestes. Que bo. Eren adequades a la seva edat, clar. No, aquestes són d'alumnes ja. Que xules. Unes d'aquestes és d'ella. Molt xulo. Alicia, una teva. A veure. La meva, no. Ai, aquesta la recordo també, però no sé qui la va fer. Me ve en memòria. No, d'aquestes no. Les anàvem a vendre. Les venien a les cases. Sí, per anar d'excursió. Totes les cases i tots els comerços els hi compraven i amb allò és el que es pagaven una part de les excursions. Anàvem porta a porta, Sí, Jo recordo una vegada... No, els dissabtes, a les tardes. Jo recordo una vegada que vam tocar el timbre, es pensava que era el fill i jo, què vols, postals? Quan va sortir es pensava que era el fill que arribava. No, que venim a vendre postals. No quiero postales, bueno. Però anaves a tot arreu, a tot arreu. Tot arreu. Venien polvorons, per l'excursió, per recaudar diners, feien moltes coses. Sí, és veritat que feien també. Després, amb uns pastorets, me sembla que es va fer pagar una entrada una vegada per anar a on? Rosa, me'n recordo? Sé que algú hi havia una caixa a la porta. Dels primers anys, potser que era aquí, que havien d'anar a Mallorca o a algun lloc, a part d'esquiar.
Però t'estic parlant de molts. Un any vam anar a Madrid. La senyora- Un any vam anar a Mallorca. La senyoreta Rosita, ara me ve que eres guionista. Jo recordo els meus pastorets que ens vas crear guions. Bueno, Me'n és que- recordo perfectament. Que creaves tu els guions perquè sortiguessin més personatges fora dels... I els decorats també eren teus. S'havia de fer una peripècia? Sí. Els decorats encara, el Manel ens ha ensenyat que estan allà. Sí, els decorats. Però n'hi ha més. N'hi havia més d'abans. Aquí n'hi ha d'enroscats. els de la nostra època. Això és una cosa, però aquí n'hi ha de... No, els més antics, els de les nostres èpoques. Que baixava rodat... Sí, que algun entreposava, llavors se trencava. Era quan l'explicava abans la Rosa, que les classes estaven separades amb unes portes i llavors de ferro, que era 6è, 7è i 8è als nostres temps. Sí. I allí cabíem tots, alumnes, com hi cabíem tots? Jo a vegades m'ho pregunto, perquè venien els familiars, els alumnes, els pares... padrins. A què sí? Perquè els alumnes no hi éreu allí, estàveu al darrere. Sí, però Sota l'escenari. Però era molta gent la que cabia. Sota l'escenari també hi havia gent. Sí, perquè hi havia una trampilla, que jo vaig fer de dimoni i que ella va dins. Jo també vaig fer de dimoni. No sé per què teníem aquest paper. Ai, que bo. Sí. Bueno, hi ha moltes històries. Moltes. Moltes. El que passa que és el que dius, has d'anar refrescant, però... És que és refrescant. Però al final jo, lo més bonic que avui ho parlàvem allí a l'escola és el fet de que és amb tanta il·lusió tot, o sigui, són records tan bonics, no? Sí. Perquè evidentment que hi havia moments segurament que potser no ho eren, no? O si et castigaven, doncs alguna havies fet però no et semblava bé, en aquell moment no te devia semblar bé. Però el global és molt bon record. És molt positiu, Nosaltres ens sentim molt la nostra escola, és que ho diem així. Home, hi ha molt orgull, que és l'escola de dalt. No val, no és l'escola de baix, és l'escola de dalt. És un sentiment molt... Realment mos van fer estimar l'escola. Sí. És que és molt guai, jo ho sento així. És que el Clemència Verdell en aquell moment era una família. I jo i ella, jo penso que molts més, Però el que hi entrava de nou patia, suor, llàgrimes i sang, Perquè jo me'n recordo que quan vaig... Mestre, jo, quan vaig arribar aquí, vaig suar el primer any per entrar al grup... Per entrar a la família, diguéssim, no? En certa manera. Però vaig suar moltíssim. Per què? Doncs perquè tenien uns hàbits i unes maneres de fer que ja ho donaven per suposar que tothom ho sabia. I tu anaven no sabies res, perquè arribaves a veure. Què passava? Doncs que et diuen, no, esta setmana et toca tu el teatre. Quin teatre? És de fer un teatre d'un conte amb els nens petits a l'aula de segon, els nens mateixos, vull dir, no pares ni res. I dius, però si jo no ho he fet mai. Però això era continu, era durant tot l'any. Perquè després dels teatres, a més, venia que et diuen, no, és que has de fer pastores. Com que has de fer pastores? Sí, és que has de fer això. Després, és que ara ja hi ha Sant Jordi. No, ara ja les coses de la primavera. I anava... que no hi arribo. Clar, quan és el segon any o el tercer any dius, apa, que ja m'ho sé. Ja ho sé, he agafat. Ja està, però... No t'oblidis del país a l'escola. A la patera que vam anar... I que no vam anar a Barcelona, no anem a Barcelona a cantar, també? A Montserrat. També. No, quan... A sardanes, ballar sardanes. A ballar sardanes, a cantar... Però vam anar a Montserrat a ballar sardanes, no? No, anàvem a Montjuïc. Ballàvem a Montjuïc. A teatre també vau anar. També, Sí. No me'n recordo. No sé si vosaltres ja... No, potser... Jo lo de cantar pel mil·lenari vam anar. Sí. Ah, que sí? Sí. Al pavelló, no sé, d'esports, allí hi havia un munt de gent, un munt d'escoles, ho recordo? Sí, moltíssimes. I després nosaltres, com a infantil, com els petits, vam anar a ajudar al cicle inicial, que deia ser tu aquell any que hi havia, que vam anar a representar la princesa del Cigró a Barcelona. Amb un teatre, amb un concurs. Que bé. Us imagineu un autocar amb pares i nens petits i mitjans eren els de cicle inicial, i mitjans, i els matalassos, que eren los matalassos eren les espumes dels sofàs de la sala de professors. S'havia de... I tot allò posat a dins d'un autocar, passejant-nos per Barcelona, que no sabíem gaire on anàvem, amb els matalassos al coll, els nens al darrere, amb els vestuaris, vestuaris de tot, i mos van posar al teatre. Clar, un aplaudiment enorme, un d'allò, i arriba al cap d'un temps ens diuen que
pel cicle inicial haguessin sigut classificats, però que portaven gent que no hi entraven, que eren els d'infantil. Que teníem la menció, però que infantil no hi entraven. I van quedar, sense premi. Però nosaltres vam anar a Barcelona. I després vam anar a la Generalitat a buscar el premi que això ho van fer ells. Jo no ho vaig fer. Jo només hi vaig anar al cotxe. Vull dir... No, Baldiri Reixac, el Premi Baldiri Reixac, que és un premi a escola catalana. Sí, això m'ha anat molt contat. Però teniu vosaltres, potser ja vaig... No, això crec que no ho va contar més. Molt bé. I saps que me recordo de quan era la Mare Déu de Montserrat? Ah, sí, l'ofrenda de flors. Que fèiem unes flors, que hi havia un mural a tot el porxe. Al porxe hi havia el mural. Que hi havia el mural de la Verge de Montserrat en tot el porxe pintat, que cantàvem la Rosa d'Abril amb les flors que portàvem. I les flors, si podien ser, no havien de ser comprades. No, les collien per les pones. No podien ser comprades, es portaven i d'allò. Al migdia anem a buscar les flors i a la tarda fèiem l'ofrena. Sí. Flors que devien arribar aquí. Bueno, ja havien estat totes rasegades. El bambarol, amb el paper del bal. I després van anar els grans, ells, al Filip Prim, i van guanyar un ordinador, primer ordinador de l'escola. Ai, és veritat! Filip Prim. Mare de Déu. I després van fer els caps grossos amb els vestuaris, també, per poder lluir aquí a l'escola, i més coses. Però conteu... El drac. El drac també. Jo estic contant i dic, fèieu molt fora de classe. Ah, sí, clar, és el que t'estic dient jo. Fora de classe no, de l'escola. Sí, sortíem. No, de l'escola no, érem a dins de l'escola. Perquè veig l'excursió... Ah, que sortíem, vol dir, activitats externes, sí. Sí que en fèiem, sí. Veig l'excursió de la primavera... Bueno, també anàvem a veure oficis, al poble, anàvem a fer... Ai, una cosa que se m'ha oblidat, perdó. Els oficis. I les visites als pessebres, a les cases. Ah, sí? Sí. Perquè a casa nostra pujàvem, que fem un betlem, un pessebre enorme. Sí, a casa seua que havíem de baixar. Sí, baixàvem per les cases de caragol, sí. Feien pessebre a casa. Eren treballadoretes, Llavors demanava que els ensum a veure. Sí. I no hi anava un nen, dos, tres, no. Hi anava tota la classe. Sí. Si era infantil, P3, P4 i P5. A Cal Raül a veure com fer el pa. Ah, ui, allí també hi vam a la bodega a veure com fer el vi, el fita. Que xafàvem amb els peus, sí. Imagina, mare meua, si mos deixes aquí 2 hores més... Se t'acaba la bateria al mòbil. Moltes històries a contar, moltes. Estem aquí, vamos. No, i encara mos falten més d'allò, perquè vosaltres deveu tindre els penjats de l'Amàlia. Els penjats de Els l'Amàlia. penjats dels noms, la vostra figura, amb el nom vostre, Ai, no recordo això jo, Lídia. de la classe de la senyoreta Amàlia. Jo el de la senyoreta Amàlia recordo el 1, el 2, el 3 i el 4 supergran. Jo sí que recordo de la classe de la senyora Teresa Borrell, Que ho pintàvem. que teníem com la data, la teníem amb unes nines que havia dibuixat allí i ficàvem dilluns, jo que sé, 25 de març, i cada nina duia el vestit, no? Allò m'encantava jo. Sí? Sí, em tornava boja. Aquells dibuixos pensava pintats amb cera, però eren espectaculars. Jo sí que me'n recordo d'això. Nosaltres ja érem de les 3 bessones. Bueno, és que no dic jo que no fossin les 3 bessones, No dic jo que no ho fossin, perquè eren 3 nines, però no sé. Jo el que sí que ara, el que me meravella molt, bueno, que em queda una mica, que jo recordo tercer de GB demanar a la senyora Ariza multiplicacions per a fer a casa. Bueno, jo soc molt de números, m'agradava molt, no? Però això, o sigui, de 2 i de 3, xifres. Jo recordo divisions, el nivell era... Amb el senyor Antoni a quart me vaig aprendre totes les comarques, totes les províncies, sí o no? Era com a indispensable. Treballàvem molt, sí. Bueno, i quan passaves de classe sabies... Treballàvem molt, és veritat. Sí, i ningú es queixava. I no se m'ha oblidat, vull dir que realment tot això ho vam aprendre sense que fos un problema, no? Vull dir, amb facilitat. Bueno. No, mos feien treballar, sí, que és veritat. Estem orgulloses. Sí. Se nota que estem, no? Allò. Jo m'estic donant compte d'això, que teniu orgull. Molt d'orgull per els mestres que heu tingut. Sí. Tal qual. Sí. És que no té... Jo, per exemple, m'emociona molt, Bueno, és que l'escola la fan els mestres, perquè l'edifici en si, no t'ho plantejaves, que l'edifici era l'edifici, és igual aquesta escola que la nova, és igual. Però, clar, els mestres que tu tenies, és el que dèiem abans, jo recordo que ell explicava que
que sortien al sol amb el senyor Bob. Jo recordo, per exemple, li deia abans, jo tenia moltes migranyes quan ja era petita, jo recordo els seus massatges que dius, hosti, jo li deia, mama, fes-me el massatge del senyor Bobby. I la mare em deia, què em dius? Perquè tenia, jo pensava, ara d'adulta penses, hosti, devia tindre 35 persones aquí dins i dedicava el temps a fer-te el massatge al cap perquè tu tenies mal de cap o el que dèiem de la micromina, que et ficava una floreta, no sé què, i devia tindre 35 persones aquí. Que cadascú tenia, vés a saber, clar. Sí. Però vull dir que notaves que et dedicaven temps i això és guai. Sí, no, molt, amb això sí. Però tots, de principi a final. Sí. Per Nadal mateix, quan acabàveu de fer d'allò, quan cagàveu la soca. No sé en quina escola podies anar, els nens de tercer i de quart i de cinquè i de sisè cagaven la soca i els hi cagaven coses i venien a cagar la soca amb els d'infantil. I vull dir, era una cosa que cagar la soca, com podies posar tots els troncs en una aula sense que cap nen ho vegués? I deies, no ho entenc, com ho podien fer? Bueno, ells em van adonar, quan van vindre, que era jo la promotora que corria pels passadissos, que l'he vist a no sé on, vet a saber on l'havia vist, i tots érem allí. I no, que se n'ha escapat, que se n'ha... Jo corro la primera, pujàvem aquí dalt, tots los de baix. I això es moia el terra com una mala cosa, perquè estàvem tots a dins buscant-la. I doncs vull dir, això era continu. Després diuen, enyores l'escola? Sí. Quants anys fa que t'has jubilat? Molts. Però a les 8 del matí, i tinc sort i que no toquen el timbre. Que no el sento ja. L'altre dia me contares que al principi sí que la tiraven més de menys i ara ja has après a viure sense ella. He après a viure sense ella, però la temporada que vaig anar amb l'Anna allà baix, a l'escola d'allà baix, vaig donar gràcies per haver-me jubilat. Perquè allò va ser un martiri xino, entre les mascaretes i tot el demés. Bueno, també t'he dit una cosa, vull dir, les mascaretes jo no n'havia portat mai, però jo recordo que durant l'any 2 vegades me quedava sense veu. I el metge me deia, no et puc donar la baixa, perquè si et dono la baixa no sabràs què fer, tu has d'anar a treballar. I arribava a l'escola amb els petitets i jo no tenia veu, ells tampoc. Sí, es feia. Hasta que no venia la veu a la senyoreta, no venia la veu dels nens. Ja està. I això eren les escoles d'abans. Abans estem parlant de fa anys. Vull dir, bueno, doncs com a... 84 i 85, doncs ja fa anys. Com a 30 i, no? Sí. Què dius? I 40 i. 40 i, també. 40 i. Exacte. I 40 i. Molt bé. Entonces, la trobeu a faltar? Jo sí, molt. I trobo a faltar en Clemència Verde. Sí, l'Alicia, de fet, també, bueno, tant tu com jo he tornat a treballar a l'escola recentment. Jo aquest any també. I ella aquest any a l'escola d'Almenar i això... Com a mestra? Com a mestra. Administrativa. Sí. Jo recordo que quan vaig vindre aquí al Almenar vaig entrar al Clemència Verdiell amb por. Vaig vindre amb una companya que era l'Ardiaca, que ella sí que ja hi havia estat, i ella més o menys m'anava guiant per on havia d'anar. Però és que quan se va acabar és un sentiment, no ho sé, que et queda dins. Dius, per què? No ho saps. Els records... Sí. És tu. Jo ara has dit l'Ardiaca i m'ha vingut al cap. Clar, és que sí, mos vindrà moltes... Que vam aprendre la història de Catalunya cantant. Sí, en cançó, que encara me les sabem. Me les sabem? No les cantaré, però me les sabem. No, fem un trosset, va. No, jo no canto. Jo els hi ensenyo a la Lia, a la meva filla els hi ensenyo. Mare, què és? I vull dir, n'hi ha unes quantes, la de Ramon Berenguer, sí. que l'any passat van treballar, vull dir, van estar parlant, i jo li vaig ficar la cançó i bueno... I encara m'emociona sentir-la, i me les sé, Guifer Pelos... Sí, totes. Que fort. I ens vam aprendre així la història de Catalunya, i encara ho tenim aquí. O sigui, bueno, el resum. Alumnes, mestres, cada un el seu gremi i la seva situació. Que no sé, suposo que tothom té el seu sentiment, no? Però... Sí, jo vaig dir a una companya, i no sé si se'n recordarà, li vaig dir: soc l'última mestra del Clemència. Jo. Sí. Que jubilava en aquell moment. I realment sap greu veure com ara, no? Com, doncs això, que estigui
Jo ja no ho he pogut veure, ja no he pogut anar baix. que estigui d'aquesta manera perquè és un edifici molt important. A nivell dels nens que han passat per aquí, no? Dels professors que hi han treballat i d'Almenar, en general. I veure-la així, jo avui entrar i veure això així trencat i deixat. Se t'encongeix el cor, sí. I que la gent entri a fer pintades i... Vull dir, per favor, s'ha No, perdut... se li ha de donar un ús, jo crec que urgeix, que se li doni un ús com Déu mani en aquest edifici. Pues sí. Vale. Esperem veure-ho. Anda, que això que no volíem parlar, eh? Sí. Mira, la nostra classe de ioga s'ha passat. Mos estem